Estaba la rana sentada cantando debajo del agua. Cuando la rana se puso a cantar, vino la mosca y la hizo callar. La mosca, la rana sentada cantando debajo del agua. Cuando la mosca se puso a cantar, vino la araña y la hizo callar. La araña, la mosca, la rana sentada cantando debajo del agua. Cuando la araña se puso a cantar. La novia del rey del amor. En torno a una taula, en la lluna plena, com a boníssima companyia, i aprofitar per donar un merescut homenatge a una persona de Vinaròs. En aquesta ocasió, enguany, atorguem el Premi de Divulgació Manuel Foguet i ho fem a una persona estimadíssima. La prova és que pràcticament ni cabem en aquestes cavallerisses de l'ermita i jo crec que molta gent encara del poble hagués volgut estar aquí amb nosaltres acompanyant a Joaquín Simó Federico. Ara soparem, esperem que sabem que disfrutareu tots d'este sopar que mos servís Rafelo Cristalero i jo vos demano que li doneu un aplaudiment perquè mireu com està. La araña, la mosca, la rana sentada cantando debajo del agua. Cuando el ratón se puso a cantar, vino el gato y lo hizo callar. El gato, el ratón, la araña, la mosca, la rana sentada cantando debajo del agua. Cuando el gato se puso a cantar, vino el perro y lo hizo callar. El perro al gato, el ratón, a la araña, la mosca, la rana sentada cantando debajo del agua. Cuando el perro se puso a cantar, vino el hombre y lo hizo callar. El hombre, el perro, el gato, el ratón, a la araña, la mosca, la rana sentada cantando debajo del agua.
i en més coses més, i també en haver pensat en mi, en poder col·laborar en este acte tan familiar, tan entrañable, per una part com a persona vinculada al món de la pesca, i per l'altra també me sento molt identificat per haver treballat 30 anys conjuntament. He sabut moltes coses d'ell, com ara veurem després, i bueno, no he pogut assistir al sopar, problemes familiars que us han superat, que no venen al cas, que hagués estat amb la dona, però bueno, Joaquín, com sempre, saps que sempre... Això és una de les coses que ell tenia amagat i no ha dit. Eso no, Joaquín? Pues sí. Pues bueno, i ara aquí tenim un parell de canxes de peix. Hi ha una canxa d'orades i una altra, les orades típiques, no?, que les solen agafar, oradetes, en aquesta època de l'any, a mesura que anirem separant de grosses, però bueno, i després de peix blau de cabanya, que igual s'agafa prop del nostre litoral, que per l'illa. Aleshores, senyor, qui és José Luis o qui és? No ho sé. No sé. És que en el fútbol no se veu, en el fútbol me ho tapa. I ara si m'estarem l'altra canxa d'orades, que subestarem, doncs ara estem també ens progressem i podem subestar euros o aquí. Va, euros, aquestes orades aquí. Anem per dalt. 1.000 euros, 90, 80, 70, 80, 50, 40, 30, 40, 4.900, 90, 80, 70, 70, 80, 60, 70, 50, 40, 50, 30, 50, 50, 30, Us demanem ara un momentet de silenci i d'atenció, perquè si una imatge val més que 1000 paraules, ara veurem un vídeo que ha elaborat Fernando Romillo i que ens servirà per a conèixer una miqueta millor en les seues diferents facetes al nostre homenatjat d'esta nit, a Joaquín Simó Federico. Endavant el vídeo. Nella tua fredda stanza guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me. Saprà
Amics de Vinaròs otorga el 7è Premi de Divulgació Manuel Foguet a Joaquín Simó Federico per la seva tasca de recopilació de material fotogràfic, creant així un arxiu que s'ha convertit en testimoni directe dels últims 100 anys de la ciutat de Vinaròs. La Junta de l'entitat, en la sessió ordinària del passat 13 de juliol, decidís per unanimitat concedir aquest reconeixement en mèrit a la difusió del material realitzat durant més de 60 anys per la recopilació i sistematització de les imatges que composen la col·lecció de Joaquín Simó, així com la incondicional disponibilitat que ell sempre ha mostrat, com diem, al nostre poble, per posar-la a disposició sempre que se l'ha demanat. I per a que conste, és signat aquest document en Vinaròs el 20 de setembre de 2013 per José Luis Pascual Pla, president, i David Comendem de Mora, secretari. Demanem la presència a l'escenari del membre de la Junta, Fernando Romillo, autor d'este vídeo que hem vist. Un aplaudiment també per a ell, per l'esforç. Demanem també la presència del president de l'Associació Amics de Vinaròs, José Luis Pascual. Y del alcalde de Vinaròs, el señor Juan Bautista Juan, por favor. Señor Joaquín, al escenari. Aquí nos posem? En primer lloc, Fernando Romillo li farà entrega al senyor Simó d'este vídeo per a que tinga este record i el conserve ell sempre i la seva família. En estos vídeos está reflejada casi todas las facetes de la vida de Joaquín Simó, una persona que s'ha preocupat per recaudar d'alguna manera les imatges, els testimonis de la nostra ciutat. I per a mi, que els estic utilitzant per lo que li dono moltes gràcies, té un valor molt important i és transmitir a les futures generacions què ha sigut la nostra ciutat. I jo, en este vídeo, he intentat que tota la il·lusió que tenia Joaquín de que els seus nets recordaren les seues facetes, la seva vida, que jo sé que té molta il·lusió en que això sigui, doncs intento que aquí tinguin un vídeo per recordar-ho i si ell m'ho autoritza en publicar-lo en el canal de YouTube per a que no els seus nets ni els seus descendents, sinó que tot Vinaròs d'avui i del futur i tot el planeta sàpiga què feia Joaquín Simó Federico en Vinaròs. Com diria un molt conegut presentador de televisió, Joaquín Simó Federico, esta es su vida. Quantes emocions, Una mica. Per part de José Luis Pascual, del diploma que converteix a Joaquín Simó en Premi de Divulgació Manuel Foguet, 2013. I puc parlar perquè des de luego i crec que és fàcil que ho comprenguen, la meva emoció ha arribat a un límit per moltes raons, per moltes. Andrew ha sigut el primer que ha parlat i m'ha portat a recordar per atrás, quan jo tenia 13 anys i vaig entrar a treballar al POSI. Jo vaig tindre un jefe que era una meravella, que lo poc o lo molt que sé, sempre he dit que li vaig deure en ell. Este jefe, Pili, tu ja ho saps, carinyet, era el teu pare, don Enrique Tapia Ruano i Norma. D'aquells companys que vaig tindre, que després també van desaparèixer,
i fins al final que em vaig quedar ja quasi com l'empleat de depòsits més antic d'Espanya, perquè me vaig jubilar als 66 anys, o sigui que no n'hi havia quasi. Després me ve aquí Romillo i me trau este vídeo que, vamos, això és un esclafit de records, és un continu. No podia passar d'un puesto a l'altre sense que recordés instantàniament aquells moments de la foto. I la veritat, este premi, jo no dic que no me'l mereixi, això ja ho dic en tots. Ja el tinc i no la mollo, que dia aquell. Però és un premi que entrarà dins del meu cor, i ha entrat, vamos. I que des d'aquí, a més d'oferir-lo a la meva família aquí present, a tots els meus netets i bisnets, als meus fills i als altres fills que eren gendres i nora però que són fills per mi, tots junts jo crec que li ho oferirem a Pili, que està al cel, i que avui seria molt satisfeta d'estar aquí entre nosaltres. Jo li dono un besito i li ofereixo tot este dia, este moment tan emotiu, que no l'oblidarem mai. Segur, Joaquín. Moltes gràcies. No puc acabar sense dir el que repeteixo sempre, i és que el poquet que pugui tindre sempre estarà a disposició d'aquell que cregui que ho pugui necessitar i ho pugui tindre, claro. Sempre ho he fet així i fins a l'últim moment, fins que Déu me cride, penso fer-ho igual. La meva satisfacció és més gran que la que m'ho demana, de poder-ho deixar. Moltes gràcies a tots per estar aquesta nit aquí. Moltíssimes gràcies, que no serà oblidat això en el que Déu me queda de vida. Gràcies, moltes gràcies. José Luis, president de l'associació, ens dirigirà unes paraules. Mestre. Bé, bona nit. Gràcies a tots per la vostra assistència, molt especialment als Tigres, que des del primer dia ens van oferir la seva contribució incondicional i absolutament altruista. Moltes gràcies a Andrews i moltes gràcies a Rafael. Rafael, te portem al cor. El que has fet avui no té preu. A part de que el sopar estava extraordinari, el que has fet avui per nosaltres tota la vida ho recordarem. Moltes gràcies, amic. Com que el president té que dir alguna cosa, jo voldria parlar un poquet, no massa, si és possible. Tenia una estructura, però els aconteixements van canviant sobre la marxa les coses. L'emoció profunda i moltes més coses més faran que una vegada més no faci massa cas de lo que més o menys tenia preparat per dir i sobre la marxa veure si sóc capaç de transmitir-vos la intensa emoció que sento i el sentiment que en aquest moment m'embarga. Fa molts anys que fèiem este sopar. Primer era un sopar de risses i cridades i bromes i jolgori. Després, en la mà d'Encarna Fontanet es va convertir en Encarna Fontanet, a la que també des d'aquí i en nom d'ella li dono una abraçada a Joaquinet perquè no està en condicions d'assistir a l'acte. Encarna Fontanet li va añadir un toc de sentiment i de record, i a partir de fa uns anys dedicàvem este sopar al record de tots aquells que mos falten, que han sigut de l'associació i no de l'associació, però que formen part de la nostra societat. Jo, si em permetreu, una vegada més ho simbolitzaré en dos entranyables persones i dos entranyables amics, Juanito Bover i Pepín Gómez San Juan, incompatibles intel·lectualment, però membres d'esta societat que ha treballat tota la vida en il·lusió i ganes pel seu poble. Voldria parlar sobre l'amistat. L'amistat que ha fet possible consolidar aquesta associació, on confluïx, i no és fàcil, tota la extensa tipologia de Vinaròs.
totes les ideologies, tots els caràcters, totes les actituds, i, sin embargo, hem sabut i hem pogut unir-les totes en un sol impuls i en un sol objectiu: el nostre poble, la nostra cultura. D'això, evidentment, Joaquín és un mestre. Amistat sense límits, respecte, tolerància i comprensió. Mai li he vist negar la seva ajuda a ningú. Mai. Mai li he sentit dir que no a ningú. Ara que mos fem grans, Joaquinet, que mos fem molt grans, plorem de res. Mos afecta tot extraordinàriament. I és veritat, jo ho sento també en les meves carns. Qualsevol cosa que antes no li donava importància, avui, a medida que se'ns agota el nostre present, tenim menys temps de futur. I això també ens fa que revisem amb més freqüència el passat. Avui és un dia molt especial, perquè crec que en aquest acte reafirmen dues coses especials: el dret de continuar somniant fent poble i al mateix temps el reconeixement a una persona que ha ocupat tota la seva vida fent-lo possible. Ciutadans com tu, Joaquín, fan país, fan poble i fan pàtria. Nosaltres, tan sols un grapat de gent del teu poble, avui aquí, en l'homenatge que et tributem, volem reconèixer la tasca d'esta gent, com aquells Foguets, o Vilaplanes, o Ràfels, o Joaquín Simó Federico, que han dedicat tota la seva vida i tota la seva il·lusió al seu poble. Llarga vida, amic Joaquín. Gràcies pel teu exemple. Gràcies pel teu magisteri. Gràcies per la teua amistat. Moltes gràcies, amic. Gràcies. Per tancar l'acte, senyor alcalde, per favor, unes paraules. Moltes gràcies, Emma. Bona nit. Bona nit a tots, a president, socis i amics de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs. Avui, com dia José Luis, és un moment que, quizás, parlant de sentiments, se mos ofeguen les paraules. La veritat que per almenys per a mi és un goig i una satisfacció el estar aquí, el poder compartir en un ambient tan familiar, tan carinyós i tan entranyable com este, una nit tan especial per a l'associació en un dels seus dies com dia en el que ressenya un acte molt important per a l'associació, la nit de Lluna Plena, i com no, el reconeixement i la distinció que se li fa a una persona en una tan llarga i tan fructífera trajectòria com han vist en uns instants en el vídeo, que també vull aprofitar per felicitar al seu autor, Romillo, que fa record de la vida d'una persona, una persona que jo crec que està present en la seva família, orgull no sols de la família, sinó de tots els vinarosencs i de tots els presents, una persona com Joaquín, que quizás no sóc jo la persona més adequada de poder descriure perquè no estaria a l'altura de la seva trajectòria, però que sí vull aprofitar de compartir este moment tant en la seva família com en ell, d'estos reconeixements que l'associació ha tingut a bé fer-li en esta nit d'avui. Jo, Joaquín, te considero com dia un mestre perquè en una llarga tradició de recopilació de tots els instants, en el número tan elevat de fotografies que ha sigut capaç de sintetitzar i de cedir a tothom com bé cedia, podem conèixer perfectament molta de la història del nostre poble. Molts dels moments que per a futures generacions, si no sigués gràcies a aquests instants plasmats en fotografia, tampoc no coneixerien, no sabrien quin era el Vinaròs d'altres èpoques. I per tant, jo vull des d'aquí aprofitar i agrair-te aquest treball tan intens que has fet al llarg de la teva vida. Però jo crec que, si me permetixen la gent, voldria descriure el que per a mi representa Joaquín Simó Federico. Si me permetixen dir-ho,
Joaquinet, lo del posi. Che, de Vinaròs, què voleu que vos digui? Me falten paraules per a descriure'l, me falten paraules per a fer-li tots els reconeixements que mereix, però crec que no me puc més que sumar a donar-li la seva enhorabona en aquest premi d'avui, un mes de la seva trajectòria, i per supost desitjar-li que en pugui tindre molts més i recollir molts més fruits, com dic, en el llarg de la seva vida. Joaquín, enhorabona, moltes felicitats, també a la família, el reconeixement per tindre una persona exemplar com Joaquín, i hasta la pròxima, que segurament si la vida ens ho permetís tindrem més ocasions per a trobar-nos. Moltes felicitats, Joaquín. Molt bona nit. Debajo del agua. Ahora haremos a fer la prova. Prova, 1, 2, 3, 4. Estava la rana. Cuando la rana salió a cantar, dijo la mosca y ahí toca. La rana, cantando debajo del agua. Cuando la mosca salió a cantar, dijo la rana y ahí toca ya. La rana que estaba sentada cantando debajo del agua. Cuando la rana salió a cantar. El tío veterano te cantará porque nada. Cada carreta en rabo lleva la playa en la mano. Y a bajar los carreteros. La mosca, la rana sentada cantando debajo del agua. Cuando la suegra se puso a cantar, ni el mismo diablo la hizo callar, ni el mismo diablo la hizo callar.